Soc la Natàlia Esquines, doctora en Història de l'Art, i avui farem un petit passeig pel cementiri de Sant Andreu. A partir d'un ordre reial que hi va haver a finals del segle XVIII, es recomanava, s'ordenava, que els cementiris desapareguessin del voltant de les parròquies i les esglésies i s'allunyessin dels centres urbans. Unes quantes dècades més tard d'aquesta ordre és quan neix el cementiri de Sant Andreu. Això va passar el 1834 i en aquest cas és un cementiri que, com és habitual, va tenir diverses ampliacions, algunes d'elles vinculades a la història del que llavors era una població, que era la vila de Sant Andreu, tenint en compte que es va annexionar Barcelona a partir del 1897. Barcelona i Sant Andreu aniran unides des d'aquell moment. Com que el cementiri es dedica a Sant Andreu, estem al costat d'aquest sant, que en aquest cas representa l'Antonio Ramón González López, un escultor que en aquest cas a partir dels anys 30 ja comença a treballar de manera prou activa i és l'any 56 que guanya el concurs a partir del qual executarà aquesta peça. L'any 57, de fet l'1 de novembre del 1957, aquesta peça ja donava la benvinguda a tots aquells que visitessin el cementiri. Tot just entrar al cementiri ens trobem amb una escultura que ens dona la benvinguda. En aquest cas representa una figura femenina que plora, que està trista, que mostra el seu dolor a partir d'un gest prou contingut. És una de les escultures prou habituals de trobar en aquest tipus de cementiri, juntament amb la figura dels àngels. Hi haurà molts àngels representats en diverses actituds. Un dels àngels que també trobem molt proper a l'entrada del cementiri de Sant Andreu. És un àngel trist, melancòlic, que deixa anar unes flors que sembla que comencin a caure sobre la làpida del difunt. Més enllà del món de l'escultura, el cementiri de Sant Andreu és especialment ric pel que fa a la part arquitectònica. Tot just entrar en aquest departament primer, si ens fixem bé, a mà esquerra podrem trobar un parell de panteons creats per uns mateixos mestres d'obres. De fet, hem de dir que arquitectes i mestres d'obres que executaven les grans obres de la Barcelona del moment eren els mateixos que creaven aquestes cases eternes dins les necròpolis. En aquest cas fem referència a Granell i Robert, dos mestres d'obres que van col·laborar, en aquest cas, en la creació d'aquests dos panteons que ens trobem. Tot i ser prou diferents, és curiós descobrir alguns punts en comú, com per exemple uns petits caps d'àngels alats que hi ha a la part superior. Són molts altres els arquitectes, mestres d'obres que van treballar al cementiri de Sant Andreu. En aquest cas, voldríem destacar el cas de Jaume Baió. De fet, és un arquitecte que justament està enterrat en aquest cementiri, per tant és fill de Sant Andreu. I és especialment interessant perquè, tot i que potser no ens sona massa el seu nom, va col·laborar amb l'Antoni Gaudí. Va treballar amb ell, per exemple, a la Casa Batlló. I aquestes formes ondulants que tant identifiquen a Gaudí les podem trobar de manera molt evident en la seva arquitectura. A la part superior, de fet, fins i tot podem reconèixer una creu amb 4 braços, que és la típica creu gaudiniana,
que tants cops podem trobar a altres de les seves arquitectures. Més enllà de les referències al modernisme català, també trobem exemples de l'art nouveau més internacional. En aquest cas, línies ondulants juguen amb aquesta verticalitat que marca la línia recta, creant un gran joc de contrastos. En aquest panteó destaca, a més, la decoració floral, molt típica d'aquest període, molt típica del món dels cementiris. A la part esquerra destaca el cascall, una de les flors més presents en l'àmbit funerari. A la part dreta trobem nards. Estan vinculats al nom del difunt a qui es dedica aquest monument, Josep, ja que és una al·lusió a la vara florida de Sant Josep. A mesura que ens endinsem al departament tercer del cementiri de Sant Andreu, arribem a una petita placeta, al centre de la qual trobem una creu de terme. Actualment hi trobem una còpia moderna. L'original, que es troba a l'Arxiu Històric de Sant Andreu, s'ubicava allà on es marcaven els límits de la població. Es datava, deien, d'època gòtica, tot i que la que es conserva actualment seria una reforma, una resposta, un resultat de segona meitat del segle XVI. Un dels fills il·lustres de Sant Andreu és l'Ignasi Iglesias. Inicialment va anar a l'escola de Llotja per estudiar pintura, però mica en mica va encaminar les seves passes cap al món del teatre, al món de la dramatúrgia, sent famoses moltes de les seves creacions. Va morir el 1928, però va ser un parell d'anys més tard, quan es van ubicar aquí les seves despulles. En aquell moment, Joan Borrell Nicolau va crear l'escultura que hi podem veure. Sembla una gran pedra, un gran tros de marbre, d'on sobresurt el rostre d'Iglesias. Resseguint el perímetre on es troben les seves despulles, veiem una brana que va ser dissenyada per Josep Rocarol. En aquest cas va ser escenògraf, company i amic d'Ignasi Iglesias. L'any 1951, després de diverses converses amb l'Ajuntament de Barcelona, es va decidir situar un cementiri jueu en el departament 6è. Són moltes les obres que podem trobar al cementiri de Sant Andreu. Escultures, panteons, de molts estils diferents. Avui hem vist unes quantes, hem fet només una petita passejada, però us convidem a que pugueu descobrir moltes més a les visites que farem ben aviat.